Venga, va. Churro, media manga, mangotero. De primer cargo. Ojo que salta Juanito. ¡Churro! Media manga. Vilaller acollirà el Campionat Nacional de Xurro Mediamanga Mangotero. Els dies 13 i 14 d'agost tindrà lloc a la capital de l'Alta Ribagorça aquest famós campionat d'àmbit nacional. L'Associació de Fisioterapeutes preveu el ple total a les seves consultes. Connectem en directe amb el nostre enviat especial, Cinto Boada. A Rademeu s'hi troba entrenant l'equip nacional de Vilaller de Xurro Mediamanga Mangotero. Com podeu veure, la tècnica és molt depurada. Agua, agua, agua! Els participants estan amb una forma física impressionant. I per aquest joc és molt important la... ¡Media manga! ¿Cómo que media manga? ¡El mango entero te voy a dar yo! ¡Venga! ¡Venga! ¿Tú no sabes que esto es una actividad prohibida por el Ministerio de Sanidad? ¿Qué dice, hombre? Sí. Usted no me grabe, siempre en horas de servicio. Ens arriba una notícia d'última hora. El Ministeri de Sanitat prohibeix el xurro mediamanga mangotero. Oh, cabrons! No podíeu haver avisat antes, ratas del aire. Oh.